Soy Jorge Lorenzo, tengo 13 años y quiero ser campeón del mundo. Lorenzo, Agassi, Gasol, Alonso, Pedrosa, Rossi, Ronaldinho, Nadal. Just a perfect day. Drink sangria in the park. And then later, when it gets dark, we go home. Són els cracs de l'esport, que també un dia van ser nens, i alguns no fa tant. En vigília de Reis acabarem els esports amb els Reis de l'esport i amb aquest petit homenatge als grans protagonistes de la jornada, als nens. Avui és el seu dia. A movie too, and then home. Oh, ha estat molt difícil, però tampoc no ha estat fàcil.